Hola, molt bon dia. Bona tarda, si ens mireu la tarda. Ens trobem aquí a Sant Jaume dels Domenys, on avui acaba el curs Connecta't per trobar feina. Sí, aquest curs és molt interessant perquè es fa alfabetització digital i cerca de feina. Molt bé, doncs què et sembla si li fem unes preguntes als nois que l'han fet? Vale, vinga. Vinga, aviam, en qui li preguntem? Hola. Hola, bon dia. Bon dia. Et volíem fer una pregunta. Què has après en aquest curs de Connecta't a la feina? A fer arxius, a adjuntar coses al currículum, fer el currículum bé i fer una carta de presentació molt bona. Oh, molt bé. Però no, jo... Que interessant. I tant. Aviam, mirem una altra opinió. Aviam, aquesta noia d'aquí. Hola. Hola, què tal? Com te dius? Elena. Elena. Explica'ns una miqueta tu què has après aquí. A fer cartes de presentació, a actualitzar el meu currículum. I a riure també, no? També. Molt bé, aviam, aquesta noia rossa, que és com jo, rossa com jo. Hola, què tal, com te dius? Bàrbara. Que ets d'aquí Sant Jaume, tu, Bàrbara. Sí. I què? Pregunta-li tu. Què t'ha semblat el curs del Connecta't? Ah, molt bé. M'ha agradat molt. Molt bé, i esperes trobar feina? Sí. Amb aquest curs? Espero que sí. Està molt bé, perquè has tingut moltes eines per poder buscar feina. Sí, això sí. I escolta, una pregunta. No, li preguntarem amb el noi, això, li preguntarem al noi. Vale. Espera, hola. Hola. Què tal? Bé, molt bé. Bé, escolta'm, i els profes què tal? Molt bé. Molt bé, però digues la veritat, que els hi facis la pilota, eh? No, han aclarat tots els dubtes i s'han ensenyat molt bé, sí. A fer el currículum, la carta, tot molt bé. Molt bé. Perquè les professores són de l'àrea de joventut i d'ocupació del Consell Comarcal. Ah, sí. Bueno, aviam, doncs ja estem. Molt bé, doncs adéu. Vinga, moltes gràcies a tots. Adéu. Jo no sé, però... Ha sigut molt cutre, eh? Bueno, tornem a repetir. Perquè aviam, mira.